Bueno, avui tenim la sort de tenir una de les ments intel·lectuals més preclares del país. No rigueu. Jo m'he estat llegint ahir a la tarda les coses que ens ha enviat i altres coses que tenia per casa i home, estem davant d'un personatge que surt de molt per sobre de la mitjana del món intel·lectual català. A més, és una persona relativament jove en el que jo li auguro els propers 30 o 40 anys que sigui una referència per molta gent, perquè per mi ja ho és ara, des de fa temps. Moltes vegades quan determinades coses dius, bueno, a veure què diu el Casasses, bueno, és una referència, diem, per estar-hi d'acord o per discrepar, però sempre és una referència. Com al llarg del temps, per mi ho ha sigut, per exemple, el Toni Domènech, no? És a dir, bueno, diem, hi ha gent que ens ha deixat, el Toni Domènech en concret, amb una conferència pòstuma a l'OPEC que va ser super impressionant i que està penjada a internet. Que estava molt malalt, però la va voler fer. Correcte. Pel moment i per l'espai. Exacte. I bueno, doncs hi ha altra gent que agafen el relleu, cada un a la seva manera, diríem. I amb modèstia. Bueno, bueno, però ell pot ser modest en si mateix, però jo en referència amb ell no cal. Bueno, ha fet... Exacte. Bueno, ha fet molts llibres, és vicepresident de la Red de Renda Bàsica, és del Consell de Redacció de Sin Permiso, bueno, de la vella tradició intel·lectual de combinar, diguem, la feina d'escriure i d'ensenyar amb la feina combativa del dia a dia i en la conjuntura i en els territoris on aquesta feina intel·lectual es fa, en la vella tradició revolucionària, no? Bueno, diguem, ha fet estudis a Lovaina, ha estat a Oxford, bueno, clar, un currículum realment impressionant, no? Tinc l'honor de donar-li la paraula, estic molt content que estigui amb nosaltres i a més és un col·laborador habitual de l'OPEC de fa temps, el David Casasses, en el que li hem dit que faci una primera introducció de 20-25 minuts i que després, com més habitual, farem un debat entre tots, de preguntes, d'intervencions, de comentaris, d'opinions, etc. Gràcies, David, per prestar-te aquest exercici de seminari. No, gràcies a tu. Gràcies a tu per la invitació i per la ultragenerosa presentació. No és cortesia, jo sóc bastant frente amplista, en sentit ampli també, en sentit allò... no necessàriament uruguaià només, i ja sé que aquí tenim unes dificultats i unes particularitats i de més, però espais com l'OPEC a mi m'interessen especialment, jo ho vaig dir l'estiu passat i és que és així, perquè em sembla que els punts de trobada cada cop són més importants i o anem junts i juntes o no anem enlloc, no? Aleshores, encantat d'estar aquí. També he de dir que sé que vinc a trencar el gel d'un debat que farem entre tots i totes i que sí, bueno, jo he estudiat algunes quantes coses i algunes d'elles les he ordenat per ordenar el debat, però que sobre la igualtat sé que ja ho he pensat molt i fins i tot he estudiat molt. I no només perquè com a mínim hi hagi dos filòsofs, si, potser n'hi ha més, sinó perquè des de molts àmbits es pot estudiar la igualtat i vull dir, no és que vingui intimidat, que no és el cas, però sé que vinc no a il·luminar a la gent sobre la igualtat, sinó a obrir un debat que farem després de seguida entre tots i totes. He distribuït un foli, un doble cara, on hi ha l'esquema del que diré. El punt 2 el sobrevolaré, faré el punt 1 i el punt 3 sobretot, però el punt 2 el volia posar perquè forma part del text que us he passat i per si hi ha alguna qüestió prèviament, i si per si hi ha alguna qüestió del text que voleu que comentem, doncs aquí ho teniu. El guió compleix la funció doble de doncs ajudar a que seguiu una miqueta millor el que aniré explicant, sobretot per si no soc prou clar,
I també perquè veieu com farà d'indicador de procés, com en la informàtica, no? Perquè veieu que la cosa va avançant i ningú es posi nerviós, i si veu que m'enrotllo molt, doncs que ja estem, la cosa va, camina i cap a la seva conclusió. També dèiem ara a l'entrada que a mi m'ha tocat continuar la tasca que va començar l'Àngel Puyol amb la fraternitat i centrar-me en la igualtat, però jo sóc de la tradició i crec que tots i totes també ho som, de les esquerres en sentit ampli, segons la qual no es pot parlar d'igualtat sense destriant-ho de la llibertat. Aquí hi ha una dupla que va completament lligada, que és la llibertat i la igualtat, i d'alguna manera jo al final acabaré fent un canal a la llibertat des d'una defensa de la igualtat. És a dir, intentaré posar en relació llibertat i igualtat per una sèrie de raons que de seguida veurem. Ara ja sí que començo. Potser podríem dir que els 20 minuts comencen a partir d'ara, ¿vale? Sí, així guanyo temps. Sí, no, però no us preocupeu que no em controlaré. No entrem en dades. U, no és la meva especialitat començar a treure dades, tot i que és molt important parlar de dades. Però jo em dedico més a altre tipus de qüestions i volia posar sobre la taula altres qüestions de tipus normatiu i de tipus estratègic també. De tipus vinculades a l'estratègia política. Però val la pena que recordem que vivim en un món desigual, ho sabem perfectament, van sortint dades. No? El 2015 ens deia Crèdit Suisse allò de que l'1% més ric de la població mundial tenia tant patrimoni com la resta de la humanitat, i ara ha aparegut el darrer informe d'Oxfam, que suposo que tots hem llegit a la premsa, amb dades esfereïdores, com aquella que diu que la fortuna dels 26, l'1% de la població mundial són 70 milions de persones. Doncs aquí ens diuen que 26 persones, les 26 més riques del món, la seva fortuna equivalia ja a la dels 3.800 milions més pobres de la població mundial. No? I a més afegint una dada interessant, i fins i tot divertida, però tràgica. Ara ens ho preguntarem. En el període 2017-2018 apareix un multimilionari cada dos dies a nivell mundial. No expliquen què vol dir multimilionari, això amb aquesta dada no la tinc, però almenys en el briefing periodístic, l'informe hi deu ser, però m'imagino que genera moltíssima pasta, ja, això ja ho buscarem, si ens interessa. Però per què és un problema tot això? I aquí és on jo volia entrar. Per què és un problema tot això de la desigualtat i per què, per tant, la igualtat importa? No? Doncs molt breument, voldria distingir entre dues estratègies. Això és el primer punt de l'explicació. Dues estratègies que crec que són absolutament compatibles, però que s'han de distingir analíticament per després poder-nos també enrobustir teòricament i politico-pràcticament en la nostra lluita contra les desigualtats. No? Dues estratègies de defensa de la igualtat. La primera seria la que passaria per dir que la igualtat és un principi intrínsecament valuós. Necessitem societats igualitàries perquè hi ha una idea d'igualtat, d'igual dignitat que ens sobrevola. És a dir, hi ha una intuïció moral segons la qual hem de ser iguals en termes d'alguna cosa. Després ja veurem de quina. Sense aquesta igualtat de base, d'alguna manera s'esfondra la infraestructura moral del món en el qual vivim, de la societat en la qual vivim. Què vol dir això? Bé, de fet, això ve de tota una tradició clàssica que trobo que és interessantíssima, que es remunta a Aristòtil, tot i que Aristòtil deixava fora del demos a moltíssima gent, però Aristòtil ja ens suggeria que el propi desplegament de la identitat personal, la meva pròpia capacitat o possibilitat d'arribar a ser un David o un Carles o un Jordi o un Òscar, depèn en gran mesura que ens puguem trobar aquí i que ens puguem mirar la cara, reconèixer-nos com humans no marcians, és a dir, com a subjectes no marcians, com a subjectes reconeixibles, i a partir d'aquí puguem establir un procés de mutu emmotllament del caràcter, no? I anar esdevenint alguna cosa, anant coesdevenint alguna cosa, és a dir, que acabem sent el que som a base de coser el que som amb altra gent. No? És per això que calen mons no excessivament desiguals on jo no pugui entendre els paràmetres de vida del Jordi, perquè és un marciano per a mi. Per mi també. Ets un marciano. Bueno, això igual és bona senyal perquè vol dir que tu penses. On ens trobem, deia Aristòtil, doncs a l'àgora, els propietaris que deliberen a l'àgora, en el món de l'amistat, etc. Adam Smith,
salto 22 segles, 18 més 4. Adam Smith, que no té res a veure amb el capitalisme que hem conegut, és un tio que apuntava a un món totalment diferent, recupera aquesta idea aristotèlica i ens parla molt sovint de la necessitat de la garantia política d'una comunitat de consemblants, no? De semejantes, que diem en castellà, per tal de posar en marxa tot un joc de miralls que ens ha de permetre aquesta tasca aristotèlica, no? Aquesta tasca d'anar construint relacions d'empatia que, a banda de doncs això, empatitzar amb el patiment dels altres, cosa que ens fa sensibles i de més, i ens otorga és important per la sensibilitat social, és molt important també perquè aquest altre em pugui retornar una mirada respecte al que jo faig, que a mi em permeti millorar el que jo faig, jo entendre'm millor i no estar perdut sense saber qui sóc. És a dir, és molt important que hi hagi els Jordis i els Carles i els Òscars, ara els he agafat així com a... perquè ens diguem els uns als altres... Eh? Les roses, si no t'agradaries. Tu ets la rosa. Com? No, les roses o les treses. Sí, bueno, sí, però el que passa és que sí. Sí, d'acord. I les roses també. Tu et dius? Roses. Vale. Vale, doncs perfecte. Perdona, noia. Perquè ens mirem, no, això mateix, és a dir, que ens puguem trobar aquí i ens diguem, ei, escolta'm, copensem-ho tot plegat, no? Bé, d'aquí, d'això depèn la pròpia formació de la meva identitat com a individu, i aquesta colleja que la Rosa m'ha fet ara forma part d'això, d'aquest joc, pel qual cal que no siguem marcianos els uns respecte als altres, és a dir, cal que puguem parlar un llenguatge més o menys similar. Hi ha un passatge de Adam Smith molt, molt interessant on diu: la desgràcia del pobre és la privació, però no només, la desgràcia del pobre és la indiferència en la qual cau en tant que pobre. I per cert, diu Adam Smith, el pare del capitalisme triomfant i del neoliberalisme i tal. Ha. Diu, per cert, aquesta mateixa desgràcia és la desgràcia del ric que viu bunkeritzat a les torres de l'opulència. Bé, aquest no passa privació, però aquest passa a ser un individu tan desatès com els altres. Per què? Perquè senzillament viu en uns paràmetres que són absolutament irreconeixibles per part del comú dels mortals. No? O sigui, ens calen societats igualitàries, amb dosis d'igualtat importants, perquè si no, no ens trobem, no podem establir aquest diàleg societari. No? Bé, òbviament, darrere de tot això, i això ho deixo de banda, ho teniu al guió, però ho deixo de banda, en tot cas pel debat, si voleu, hi batega una idea de naturalesa humana que se suposa que hi és i que cal respectar i fomentar. Si nosaltres som alguna cosa que és comparable perquè és comuna a tots nosaltres, és una afirmació que la tradició liberal nega, l'economia neoclàssica estàndard també nega, només hi ha preferències genuïnes i sobiranes, però no hi ha naturalesa humana convertida ni hòsties en vinagre, però que és una idea pròpia de les tradicions emancipatòries contemporànies, això, els socialismes en plural ho han assumit sempre. No? I també podríem dir que hi ha uns fonaments biològics, és a dir, tenim resultats de disciplines adjacents que venen de la biologia evolucionària, de la psicologia experimental, que ens venen a apuntar que això que estem explicant aquí no és només un bla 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 de tutòlegs, sinó que molt probablement aquesta idea d'aquest joc de miralls en societats igualitàries on ens podem interpel·lar és quelcom que el conjunt dels primats, no només els humans, tenim d'alguna manera incrustat en alguna part de la nostra arquitectura cognitiva. No? Per tant, la igualtat jo crec que és important en un sentit constitutiu. Però a més, hi ha gent, i passem al segon punt, que al segon punt del primer punt, hi ha gent que ens ha parat del valor instrumental de la igualtat. La igualtat com un valor importantíssim, però que serveix un objectiu ulterior. Insisteixo que les dues estratègies són perfectament compatibles. Aquesta segona estratègia passa per dir que la igualtat és instrumentalment valuosa perquè sabem que desigualtat va lligada a privació i que privació de la gran majoria, que és el que ens passa avui en dia, vol dir, per exemple, quedar condemnat a una mort més propera. Sabem perfectament els diferencials d'esperança de vida que hi ha a la ciutat de Barcelona, i a nivell mundial ja ni diguem, o no poder accedir a recursos sanitaris o a espais educatius, etc. Per tant, aquí hi ha una igualtat que ens serviria per fer alguna altra cosa. No?
Però més enllà, anem més enllà. A mi això és el que m'interessa i és aquí on crec que llibertat i igualtat són indestriables i on jo volia fer èmfasi. Sabem que les grans desigualtats impedeixen la llibertat individual i col·lectiva, perquè normalment les grans desigualtats otorguen poder a aquells que acaparen recursos. No? Per tant, el valor últim, segons aquest plantejament, que jo el faig molt meu, i crec que és central a la tradició republicana, que és la que també anima aquests seminaris, no? El valor últim seria una vida lliure. I la desigualtat, certes desigualtats, ens preocuparien i molt perquè posarien en perill una vida lliure. No? Això estava molt clar també a Grècia. A Grècia es van introduir restriccions antiacumulatòries. Per què? Perquè hi havia enveja, que diria Nietzsche, uns segles després, dels pobres cap als rics? No, perquè hi havia la consciència sociopolítica de que aquells que acumulaven recursos segurament també que acumulaven capacitat d'influència. Això a Roma també es va discutir de moltes formes. Això en el Renaixement, el que després seria Itàlia, també es va treballar, i de quina manera? Maquiavel és una figura en aquest punt interessantíssima, que el coneixem per no ser maquiavèlics, però el Maquiavel interessant, que és el dels discursos, és un Maquiavel que alerta del perill, del caràcter lliberticida de les grans acumulacions de poder econòmic privat. Hi ha un moment que a mi em sembla interessantíssim, que és el moment de Roosevelt. Ara faig un salt un altre cop llarguíssim, no? El moment de Roosevelt i de Keynes, no? És una sèrie de gent, Roosevelt, que et diu: home, jo soc president dels Estats Units, per tant, a mi no em demanis que li digui al senyor Rockefeller que deixi de forrar-se. Aquí tenim una idea de somni americà, per tant, bueno, nosaltres anem cap a societats amb nivells importants de desigualtats. El que sí que puc fer, i és el que faré a través de tribunals de defensa de la competència, a través de regulacions de moltes menes, és embridar aquests agents més poderosos. Tècnicament els filòsofs dirien és restringir el conjunt d'oportunitats dels agents més, dels actors econòmics més poderosos, perquè no puguin fer qualsevol cosa amb els seus diners. Es volen forrar, bé, estem als Estats Units, però aquest senyor o senyora forrat, hi ha coses que no ha de poder fer. Això és molt interessant. Keynes, que és un tio molt més d'esquerres del que s'ha plantejat després d'ell, bueno, abans de passar a Keynes, Roosevelt parlava dels monarques econòmics, els economic monarchs. Aquí tenim un problema, que és la crisi ha esclatat per un problema de grans monarquies econòmiques. Llavors, què faré? Republicanitzo l'espai econòmic? Bé, no li tallo el cap al monarca econòmic, el senyor Rockefeller segueix sent el senyor Rockefeller, però sí que puc parlamentaritzar, diguem-ne, o republicanitzar, controlar políticament allò que pot fer aquest senyor o no pot fer. I de fet hi ha una colla de gravats d'època fets per la premsa del gran capital nord-americà, doncs, assenyalant lo sufocant que és viure sota aquest règim rooseveltià, que permet que hi hagi desigualtats però que ataca, i de quina manera, les pràctiques potencialment lliberticides d'aquests monarques econòmics, no? Que per tant passen a ser monarques sense capacitat de maniobra o molta menys capacitat de maniobra. Roosevelt parlava de monarques econòmics, i jo crec que en un seminari republicà és interessant recordar-ho. I Keynes, en el capítol 24 de la seva teoria general, ens diu: i hem de procedir, vist el que hem vist als anys 30, i amb el crac del 29, etc., i amb la dinàmica del capitalisme que coneixem perfectament, hem de procedir a l'eutanàsia del rentista. Això el Toni Domènech, que tu has citat, ho recordava molt sovint, no? Hem d'anar liquidant adequadament, per això eutanatos, no? Eutanàsia del rentista, hem d'anar liquidant tots aquells que estan acumulant poder i riquesa, poder econòmic i riquesa, per mitjans no productius, per camins improductius. Per què? Per enveja, perquè és fer trampa. És fer trampa, segurament, però sobretot perquè els rentistes tenen, o sigui, la capacitat d'entrar en el rent-seeking, no? En aquest procés de recerca i d'alimentar rendes, va molt lligat a la capacitat d'interferir en el paper de la república de determinar el bé comú, no? Per tant, els hem d'anar eliminant, i fa una sèrie de propostes de política econòmica per intentar evitar tot això, no? Bé, el constitucionalisme social de postguerra, però també de preguerra, Weimar, Mèxic,
Tot això també ho veu de forma claríssima, no? A Mèxic, l'article 27 de la Constitució revolucionària ens diu, és el famós article de la funció social de la propietat, no? Ens diu: "Bé, escolti'm, si vostè té un terreny, tingui'l, però compte, aquesta propietat privada queda sotmesa a un control públic perquè hi ha uns objectius prioritaris, que són que vostè no faci malbé el recurs del qual vostè s'ha apropiat privadament, perquè el recurs forma part de tots i de totes les generacions que vindran. Vostè en treu una pasta, d'acord, però no el faci malbé." Això Locke havia parlat de la non-spoiling clause, no? No pot espoilejar, no pot fer malbé el recurs. I dos, vostè se'n pot forrar, però ha de garantir també que les necessitats de la resta de mexicans, prèviament a que vostè es forri, siguin cobertes, no? I per cert, ja que ens agrada tant aplicar els articles de la Constitució espanyola, abans en parlàvem al carrer, podríem aplicar també l'article 128 de la Constitució espanyola, que és l'hereu de l'article 27 de la Constitució mexicana. I és un article que està a totes les constitucions, o quasi totes les constitucions de postguerra a Europa, i que diu alguna cosa així com: "Toda propiedad, sea cual sea su forma o titularidad, está sometida al interés general", que és el que després li permet a un govern socialista a principis dels 80, per exemple, expropiar Rumasa, no? Mobilitzant arguments d'aquest tipus, no? Bé, segurament hauríem de fer, no sé si hauríem d'expropiar coses o entitats, segurament algunes sí, però sí que això ens hauria de permetre intervenir en la vida econòmica per tal d'evitar, doncs, que certes desigualtats es tradueixin en capacitat d'influència en la vida de la gent i per tant en pèrdua de llibertat individual i col·lectiva en molts sentits, no? Per tant, jo el que sí que diuen aquí és que més que igualtat estricta de recursos, que pròpiament dita només ha estat proposada per gent com Babeuf, més que igualtat estricta de recursos, jo crec que el que ens hauria d'interessar, o el que jo proposo que debatem avui, però podem estar totalment en contra i anar per una altra banda, és la idea de reciprocitat en la llibertat, que jo crec que és tal i com la tradició republicana ha entès la idea d'igualtat. Pel republicanisme, la idea d'igualtat no és tant igualtat de recursos per tots i totes, els mateixos recursos, sinó reciprocitat en la llibertat, que tots tinguem els mateixos graus o graus similars de llibertat a l'hora de posar en pràctica plans de vida propis. Fixeu-vos que el propi criteri de distribució que proposa Marx, com diria Toni Domènech, un gran republicà, un tio que destila la tradició republicana i la vessa en el món socialista que està naixent en el segle XIX i que ja s'està consolidant quan Marx treballa, el propi criteri de distribució que proposa Marx quan suggereix com hauria de ser una societat comunista a la crítica del programa de Gotha, va per aquí. De fet, apunta una societat que no és estrictament igualitària. Ens diu: de cadascú en termes de recursos. No és igualitària en termes de recursos. Diu: de cadascú segons les seves capacitats. Segons les seves necessitats. De cadascú segons les seves capacitats. Bé, això és perfectament compatible amb una societat on la Rosa... Roger? Rosa, perdona. Perdona, on la Rosa en té 50 i jo en tinc 25. És un problema, bueno, és que ella potser necessitava més i té més capacitats, o necessitava menys i té més capacitats. És un problema gravíssim. Bueno, no si no hi ha hagut explotació pel mig. És a dir, Marx estava apuntant a societats diverses en termes de resultats finals, en termes de recursos, però estrictament igualitàries en termes d'oportunitats de tirar endavant una vida realment escollida, no? Per tant, fixem-nos que fins i tot en el cor del pensament d'un dels grans teòrics, del gran, òbviament, teòric del socialisme en el món contemporani, suposo que sempre, hi ha una idea d'igualtat que no té a veure amb un estricte repartiment igualitari de recursos. Acabo ja el primer punt. La idea general d'aquesta aproximació instrumental a la igualtat es resumeix en aquella famosa frase de Rousseau del contracte social, quan diu allò de que cap ciutadà pot ser tan ric com per poder comprar-ne un altre, per exemple via Deliveroo o el que sigui. Això no ho diu, eh? La cita és: cap ciutadà pot ser tan ric com per poder comprar-ne un altre, ni tan pobre com per veure's obligat a vendre's a si mateix, per exemple a través de Deliveroo o de tantes formes que tenim de vendre'ns als altres, no? Les grans desigualtats posen en perill la llibertat individual i col·lectiva. Això ho veiem un dia sí i l'altre també, no?
Per tant, allò que està en joc és la possibilitat de posar en pràctica una vida escollida, una vida pròpia, individual i col·lectivament. Jo crec que això també ens interpel·la o ens hauria d'interpel·lar, no? Per tant, jo crec que la igualtat importa per aquestes dues raons, no? Això que he dit de la igualtat com a principi intrínsecament valuós, però també la igualtat com a instrument per altres coses, molt especialment per la llibertat. Ara bé, igualtat de què? Bé, si heu llegit el text que vaig passar, veureu, tot això és el segon punt de la presentació, que no el faré, el sobrevolo, com deia, senzillament ho he posat a l'esquema per recordar coses que potser heu llegit. Si heu llegit el text que vaig passar, veureu que hi ha una tesi de Amartya Sen, un d'aquests senyors que són economistes, filòsofs, no sé molt ben bé què, que jo crec que està molt bé perquè és d'aquests terrenys així de ningú i de tothom, un article seu molt conegut que es diu Igualtat de què, no? Equality of what, on diu que finalment tota societat, sota tota teoria de justícia, sempre es distribueix quelcom, alguna cosa, de forma igualitària. Si voleu, això en parlem al final, però senzillament jo el que faré serà dir-vos amb quin quelcom em quedo i passarem al tema 3, però voldria suggerir que a l'hora d'establir i d'articular discursos sobre la igualtat hem de saber que podem fer-ho al voltant de diversos quelcoms. Això els filòsofs i els pedants en diuen distribuendum. Distribuendum és allò que ha de ser distribuït igualitàriament, no? Doncs quin és el nostre distribuendum? Què és el que hem de distribuir de forma igualitària? Bé, hi ha gent que et diu doncs, el tractament legal, el tractament jurídic, hem de ser tots iguals davant de la llei, hem de tenir la mateixa possibilitat de conservar o de protegir els nostres drets de propietat i d'autodefensar-nos. Ja està. Bé, si et quedes aquí, tu ets igualitarista en termes només d'això i per tant caus de ple, cosa que és molt legítima, bueno, o no, perquè això genera dolor, però caus de ple en el món liberal, no? Punt 2, si seguiu l'esquema. Podríem dir també que el que és important és que siguem iguals en termes de recursos materials i de recursos també immaterials, recursos simbòlics, educatius, com ho vulguem dir, no? I fins i tot acabar abraçant el lema aquest de cap desigualtat sense responsabilitat, no? És a dir, si la Roser en té 50 i jo en tinc 25, però això té a veure amb una decisió meva genuïna i meditada i no a punta de pistola contra mi, diguem. Doncs aleshores jo tinc la responsabilitat de tenir-ne 25 i no 50 com ella, doncs tampoc passa res, però si no és responsabilitat meva, doncs potser sí que hauríem d'entrar a distribuir aquests recursos de forma estrictament igualitària, no? Bé, aquí hi ha un debat llarguíssim, que si voleu hi entrem després, però per una qüestió de temps prefereixo centrar-me en el tercer bloc. Abans d'entrar-hi, també podríem dir que el distribuendum, allò que s'ha de distribuir de forma igualitària, són les oportunitats, que aquí és on estic jo d'alguna manera. Unes oportunitats no enteses com un avantatge que gaudim de forma individual i en clau neoliberal, sinó com una cosa estrictament relacional social. Les oportunitats individuals estan molt vinculades a processos col·lectius d'accedir a espais on realment podem fer coses, com diria Rajoy, no? Però en qualsevol cas, aquí tornem a parlar de reciprocitat en la llibertat, no? És la formulació de Kant, no? D'aquesta visió republicana de la igualtat com una idea de reciprocitat en la llibertat, com una idea de que tots i totes podem participar en un procés col·lectiu d'articular un règim en el qual tots accedim a les mateixes oportunitats de tirar endavant el nostre projecte de vida. Hi ha hagut gent que ha dit sí, molt bé, està molt bé que parlem de recursos, que parlem de drets, però cal que potser el que hauríem de distribuir també de forma igualitària és el reconeixement, no? I aquests autors famosos que són Axel Honneth i Nancy Fraser, que ens diuen, bueno, hi ha un tema que són els recursos, hi ha els drets, però també hi ha la minorització de grups socials amplíssims, la minorització històrica de grups socials amplíssims, com les dones, com la població afrodescendent dels Estats Units, aquí a Catalunya i a Espanya podríem parlar de molts altres grups socials, i per tant, a banda de repartir recursos o adjudicar drets,
potser també hauríem de fer un procés públic de reconeixement del valor d'aquests grups socials històricament minoritzats. Per tant, potser també hauríem de ser iguals en termes de reconeixement social com a membres d'un grup social igualment valuós i digne com qualsevol altre. No? Òbviament, afirmar això no és incompatible amb afirmar el principi d'igualtat d'oportunitats, i el fet de que nosaltres anem molt més enllà de l'univers liberal no vol dir que no acceptem la igualtat davant de la llei. És a dir, aquests distribuèndums o distribuenda, el plural hauria de ser així, són perfectament compatibles. Però agafem el punt 2.4, el punt de la igualtat d'oportunitats, i passem al tercer punt ja de la meva intervenció. Veieu que m'enrotllo, però avança, no us preocupeu. El 3 serà més llarg que el 2, però molt, no molt més que l'1. Vull dir que ja anem començant a acabar. Anem bé? Estem tranquils? O... No he de patir, no? No. Vale. No, perquè si pateixes és que encara trigues més i t'has... No, tu tranquil. Bueno, és que jo m'has deixat molt bé, però a més sóc patidor, ja tinc una tendència. On parlarem de tot això de la igualtat d'oportunitats, però així com el text que he passat és un text més acadèmic, tot i que també és intervenció, formarà part d'un llibre publicat per Icària i el DESC, per tant és un entorn militant, no deixa de ser un text de naturalesa més o menys acadèmica. No? Aquí ho intentaré vincular també amb qüestions d'estratègia política, també amb ganes d'interpel·lar-vos i que després també tinguem potser més elements per desmelenar-nos, no? Uns més que altres. Però si és que realment us interpel·la, i si no, doncs enfoquem el debat per una altra banda. Però a mi, sincerament, el que ara us vull compartir és quelcom que reflexiono sovint en relació a molts esdeveniments i molts processos polítics que estem vivint, com per exemple les eleccions andaluses, però no només. Acabo mullant-me amb un corol·lari, diguem-ne, politico-estratègic per animar el debat, que té a veure amb la pregunta de si podem pensar o portar aquestes estratègies igualitaristes a societats modernes on hi ha importants dosis de mercat. I tota la complexitat que sabem que acompanyen aquestes societats modernes en les quals estem vivint. Jo crec, o allò que jo crec que avui, i aquesta és la tesi de fons de la tercera part de la intervenció, allò que jo crec que avui cal distribuir igualitàriament, insisteixo, en mullo, és l'accés a recursos bàsics però suficients conferits incondicionalment, cosa que ha de garantir una veritable igualtat d'oportunitats o aquesta reciprocitat en la llibertat de la qual havia parlat. O sigui, jo em comprometo amb aquesta noció de reciprocitat en la llibertat, aquesta noció d'igualtat com a reciprocitat en la llibertat, i suggereixo que allò que ho pot permetre el dia d'avui és la garantia incondicional de recursos bàsics però suficients per una vida digna. Per què? Per què és important la incondicionalitat? Els que em coneixeu una mica ja direu, ja està el David amb la renda bàsica de sempre. I sí, jo quan parlo d'incondicionalitat penso en la renda bàsica, però penso en multitud de recursos. Això serveix per la renda, la idea d'incondicionalitat serveix per parlar de renda, si és que la volem enfocar incondicionalment, però serveix per la sanitat, per l'educació, per l'habitatge, per l'energia, per l'aigua, pel transport, tema important d'aquests dies. Per què és important la incondicionalitat? Perquè si operem de forma condicional, resulta que hi ha un status quo que és inevitable, se'ns envia, que és el món capitalista en el qual vivim, començant pels mercats de treball capitalistes, se'ns envia a interactuar sí o sí de forma ineluctable amb aquest status quo, que no es pot qüestionar, i si ens va malament se'ns assisteix ex post, amb renda o amb habitatge per pobres, o amb salut, amb educació, amb sanitat per pobres, o amb educació per pobres, o el que sigui. Per pobres, o per gent amb diversitat funcional, o per gent malalta del que sigui. Però fixeu-vos que en aquest trànsit no hi ha hagut un moment en el qual jo m'hagi pogut aturar, mirar de fit a fit l'estatus quo i dir no, jo no sóc d'Eixemont. La Roser, l'Òscar i jo volem muntar un altre xiringuito i volem viure d'una altra manera. Tenim altres projectes, altres formes de vida i ho afirmem. Doncs no ho podem afirmar. Hi ha un estatus quo que no es pot qüestionar. En canvi, si operem incondicionalment, si repartim de forma incondicionalment igual recursos bàsics però suficients per una vida digna,
hòstia, aquí la Roser, l'Escar i jo, ens anem al bar, fem una canya, la crítica dels liberals, no fotreu res, bueno, d'entrada ens anem al bar, sí, farem una canya i en temps d'una canya ja pensarem què fem, és a dir, tenim una capacitat molt superior per agafar l'estatus quo en qüestió i decidir si sí o si no, podem pronunciar un gran així no, però això potser sí, és a dir, l'així no, però això potser sí, és un exercici que només pots practicar quan ho fas des de la garantia incondicional de recursos, insisteixo, no només de renda. Estic explicant una història merament acadèmica o programàtica de pissarra? Jo crec que no, jo crec que aquesta era la idea i era la música, i és la música que vam trobar i trobem els plans de rescat ciutadà que han anat sorgint al calor de moltes de les primaveres que hem tingut recentment i que jo crec que estan encara latents i ben visibles molt sovint també a la política catalana i espanyola, i no només catalana i espanyola, pensem en Occupy a Estats Units, que no va tenir un èxit massiu en termes electorals, però sí que ha deixat llavors per allà i a molts altres llocs. No? Hi havia una idea de pla de rescat ciutadà que apuntava a veritables paquets de mesures per la reapropiació de béns i recursos comuns dels quals el capitalisme ens ha desposseït històricament i ens segueix desposseient actualment. No? I és important insistir en la pluralitat d'aquests paquets de mesures. Parlo molt de l'Òscar perquè amb l'Òscar tot això ho hem viscut molt. El 2012, quan vam celebrar l'aniversari del 15M del 2011, però hi érem tots, els d'aquesta sala n'estic seguríssim, però ell i jo érem molt juntets, físicament, vull dir, estàvem allò, en un espai molt físic i orgànicament. Es parlava d'un pla de rescat ciutadà i allà dintre hi havia cinc grans punts, no? Sanitat i educació, revertir la reforma laboral, habitatge, no sé què, i renda bàsica universal incondicional. El no sé què, ara que se m'enfadarà algun grup, quin era el... no me'n recordo. O potser era sanitat, educació, habitatge, revertir la reforma laboral i la renda bàsica universal incondicional. Ah, no, sanitat i educació, habitatge, renda bàsica... a la reforma laboral i ni un euro pel rescat d'entitats financeres. Eren els cinc punts. Sí, sempre hi ha hagut la idea d'una pluralitat de paquets de mesures. Aquí no hi ha una mesura que sigui la panacea de res, no? Ni la renda bàsica ni la sanitat pública. I fer això, és a dir, conferir incondicionalment recursos bàsics però suficients, jo crec que és una forma de recuperar la vella idea d'un repartiment igualitari de recursos bàsics però suficients per negociar una vida pròpia, cosa que ens ha de permetre desplegar els nostres projectes de vida propis, que són molt diversos i que condueixen a resultats agregats també diversos, totalment heterogenis. I a partir d'aquí, donat que tenim aquesta capacitat, podem anar aportant d'acord amb les nostres capacitats. O sigui, fixeu-vos que aquí el que estic intentant fer és fer una reinterpretació contemporània del vell criteri de distribució de Marx quan parlava d'aquella societat comunista que no és altra cosa que una societat de persones lliurement associades, republicanament associades, deia Marx. Marx va arribar a parlar d'una associació republicana de treballadors lliures. La idea és aquesta, la idea és si realment tenim recursos bàsics però suficients per negociar, aquí al darrere el que hi ha és una idea de poder de negociació, per negociar les condicions a través de les quals l'Òscar, la Roser i jo, i els Òscars i les Rosers i els Davids del món tiren endavant els seus projectes de vida, tendirem a anar obtenint allò que necessitem, no? A cadascú segons les seves necessitats, per tirar endavant allò que realment és més nostre, que segurament no és treballar pel Deliveroo, sinó que és fer altres coses. I a la mesura que fem allò que és més nostre, que va més amb nosaltres, tendirem a anar aportant d'acord amb les nostres capacitats. No? Per això té vigència a les modernes societats de mercat. Bé, jo aquí diria, compte, no fem anatema, jo crec que això per l'esquerra és important per raons que veurem de seguida, no fem anatema dels mercats, jo crec que hem de fer anatema dels mercats capitalistes que són salvatges, desposseïdors i liberticides, però podríem pensar posicions socials robustes per tothom també en societats amb mercats? De fet, el projecte de Smith, que no té res a veure, com us deia abans, amb el liberalisme que... històric, tenia a veure amb apuntar cap a societats on hi haguessin mercats, com a institució central, en el cas de Smith. Jo no sé si avui hauríem de defensar el mercat com a institució central, però és evident, ho deia el propi Polanyi, que en societats complexes operar sense mercats és molt difícil.
podem pensar societats amb dosis de mercats on la gent, malgrat el mercat, tingui posicions d'invulnerabilitat social incondicionalment garantides que els hi permeti transitar fora i dins dels mercats amb veritable marge de maniobra, amb capacitat d'aguantar-li la mirada al Carles i dir-li que potser així no, però això per què no? Ens ho podem plantejar, sí o no? El problema no és el mercat, el problema és l'acumulació per despossessió que ha donat lloc al tipus de capitalisme que hem viscut i en particular el capitalisme neoliberal que estem vivint avui. Acumulació per despossessió que va tractar Marx i que avui han tractat gent com David Harvey o en clau de gènere doncs la Silvia Federici, que té aquest llibre tan magnífic que es diu Caliban i la bruja, que si no heu llegit, que suposo que molts i moltes sí, us recomano molt que llegiu. No? Caliban i la bruja. Cuerpo, el subtítol és Cuerpo, acumulación originaria i no sé què. On explica bàsicament el capítol 24 del Capital de Marx, és a dir, el procés d'acumulació originària, però atenent a quelcom que Marx no va fer amb detall ni per sobre, una mica sí, però molt per sobre, que és el procés de disciplinament del cos de les dones com a forma també de fer entendre al conjunt de la classe treballadora que allò que havia de fer era senzillament treballar i reproduir la força de treball perquè aquest treball es pogués anar diguem, mantenint al llarg del temps. No? És una explicació molt interessant de l'acumulació originària, la de la Silvia Federici. Ara s'ha traduït al català, però també s'ha traduït al castellà per Traficantes de Sueños. El problema és l'acumulació per despossessió i per tant el tipus de mercats capitalistes que tenim, que estan basats en una violació massiva i sistemàtica d'aquella clàusula de Locke, segons la qual bueno, l'apropiació privada de recursos no és tan problemàtica sempre i quan deixem tant i tan bo pels altres, és el famós lema de Locke. Doncs bé, el que ens explica Marx i companyia, i Polanyi en el segle XX, és que l'apropiació privada de recursos que s'ha donat en el capitalisme realment existent ha deixat a moltíssima gent desposseïda, és a dir, els apropiadors privats no han deixat tant i tant vols en els altres, són veritables expropiadors al mateix temps que són apropiadors. No? Però jo crec que és molt important que no confonguem mercats amb capitalisme. Una cosa és el mercat i una cosa és el mercat en abstracte i una cosa és el mercat capitalista, que existeix i que és molt, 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 molt censurable. Però l'altra cosa són els mercats, que es poden constituir políticament de moltes maneres. No? Quina és la resposta política, insisteixo, a aquesta dinàmica despossessora del capitalisme? Marx parlava d'expropiar els expropiadors. Per cert, Kant, un altre suposat teòric del liberalisme, que jo crec que no va per aquí, també va parlar de la importància d'expropiar els expropiadors. Kant tenia la història de l'apropiació, de l'acumulació originària perfectament clara en el cap. Contradir la dinàmica despossessora del capitalisme a base d'articular veritables plans de rescat ciutadà que incloguin drets socials garantits incondicionalment, que ens permetin viure amb igualtat, però amb igual llibertat efectiva avui. Insisteixo, parlar d'igual incondicionalitat de recursos de base, de paquets de mesures, de plans de rescat ciutadà per tothom, equival a parlar d'igual poder de negociació. I això equival a parlar d'igual llibertat pels mecanismes que he explicat abans. I ara ja passem al desmelent. Com es concreta això en termes de policy making? Això és cosa vostra i cosa de tots. El desmelent és un acudit. En el meu cas és un acudit, sí. No, però jo de debatre sense ordre, bueno, no, amb ordre, però sí, en el meu cas és un acudit, sí. Doncs ni idea. Ni idea, però no perquè no en sàpiga, sinó perquè crec molt fermament que no hi ha receptes. Com es concreta tot això en termes de policy making? Doncs pensant, però amb això no faig altra cosa que obrir un debat, quins béns materials i immaterials cal distribuir igualitàriament avui i a través de quines institucions? Públiques? Autogestionades? Models híbrids de gestió pública i autogestió? Ni punyetera idea, perquè tot això és contingent, és contextual a cada espai, a cada societat, a cada racó de cada societat. Ho deixo aquí per la consideració posterior en el debat que tindrem. Però en qualsevol cas,
El que sí que voldria suggerir en aquesta part de Desmelene, que li agrada a en Jordi, el que voldria fer és posar sobre la taula el següent. Defensar la llibertat republicana, no liberal, defensar la llibertat republicana, la capacitat fins i tot, per què no, d'emprendre, quan dèiem que la Roser, l'Òscar i jo podem fer segons què, estem parlant d'emprendre un projecte comú, defensar la llibertat republicana, defensar la capacitat d'emprendre, defensar, per què no, els mercats efectivament lliures, hem d'insistir i dir-ho sempre a la dreta. Els mercats lliures no són compatibles amb el capitalisme. Només des de les esquerres podrem algun dia, si és que ens hi posem, constituir políticament mercats veritablement lliures. Pensar la llibertat, fins i tot també dintre els mercats, pensar la capacitat d'emprendre, però de veritat, no com un discurs de bla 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 per disciplinar la gent, sinó la possibilitat d'emprendre, equival a optar per una estratègia de discurs polític i d'intervenció política que jo anomeno, en un parell de textos que tinc escrit sobre això, estratègia troiana, que caldria sumar a l'estratègia numantina que ja fem. Quina és l'estratègia numantina? Bé, nosaltres les esquerres hem assumit que tenim una sèrie de valors que ens són propis, valors i institucions, no? Que és, bueno, la igualtat, i òbviament que ens és propi, allò comú, i òbviament que ens és propi, l'estat, un estat democratitzat, i òbviament que això s'ha de fer, i això s'ha de defensar de forma aferrissada i amb uñas y dientes. Numantinament, per molt xorreo neoliberal que ens caigui a sobre. Però hi ha una altra estratègia, que és dir que el rei va despullat, una estratègia troiana, allò d'infiltrar el cavall de Troia en el cor de les tenebres del pensament neoliberal o del pensament liberal, i dir, ha dit llibertat vostè? Ah, no, parlem de llibertat. És que llibertat en un sentit robust vol dir no, capacitat de maniobra quan tenim l'existència garantida en condicions de dignitat. Per tant, no, parlem de llibertat, parlem de capacitat d'emprendre, no? Collonut, iniciativa privada, però per tots i totes, i en sèrio. Bueno, i parlem de que aquests projectes que la Roser, l'Òscar i jo tirem endavant, els tirem endavant fora dels mercats o també dintre dels mercats, i que siguin mercats lliures, per tant, sense barreres d'entrada, sense economic monarchs, com deia, sense monarques econòmics, com deia Roosevelt. Però tot això, aquest programa és absolutament incompatible amb el capitalisme. La dreta no el suporta, no el pot sostenir, i també ens apodera a nosaltres, perquè d'alguna manera el que estem fent és recuperar tots aquells valors i institucions de les quals la dreta s'ha anat apropiant, el liberalisme s'ha anat apropiant de forma indeguda, a base de buidar-les de contingut, i omplir-les nosaltres de contingut veritablement emancipatori. Per això crec que aquesta estratègia numantina de defensar els valors, diguem, dels socialismes, o de les esquerres, ha acompanyat una estratègia troiana de recuperar per les esquerres valors que han sigut sempre nostres i que l'univers liberal a partir del 19 malmet i s'apropia. No? Jo crec que l'abstencionisme electoral en l'esquerra, si penses, a mi el de Vox m'ha marcat molt, però a mi m'ha marcat moltíssim els 700.000 votants que no van anar a votar Andalusia, que jo entenc que el socialisme és mucho socialisme, però hòstia, 700.000 persones no van anar a votar, això és molt bèstia. L'abstencionisme electoral en l'esquerra i la desactivació política en general, jo crec que s'expliquen en part per l'absència d'una veritable estratègia no només numantina sinó també troiana, pel fet de no passar a l'ofensiva també en relació amb tot això. Igualtat, oi tant que igualtat, però igualtat per ser lliures, per fer alguna cosa amb la nostra vida. Ens estem entusiasmant amb tot això, sí o no? Vull dir, l'ètica i l'èpica de la resistència, l'èpica quotidiana de la resistència, el no passaran, tot això que és tan nostre i que està molt bé, està molt bé, però podem viure d'èpica de la resistència, de resistir senzillament el procés, els nous processos d'acumulació per despossessió que ens tanquen quiròfans, que ens despossessin de grans recursos, o és insuficient? Jo crec que la grandesa de la PA va raure en el fet de que molt clarament tenia a veure amb una lluita molt concreta que era per a un desnonament i després molts més, però amb la mirada posada a un discurs polanyà, a un discurs ampli
de dir, no, escolteu, però és que anem a molt, vamos lento porque vamos lejos. Estem aquí amb tota la ràbia, amb tota la indignació, tota la ràbia paridora del món, però acabarem defensant el dret universal i incondicional a un sostre per tothom. Perquè això forma part d'aquest puzzle ordenat que hauríem d'intentar construir de recursos bàsics però suficients, incondicionalment garantits per tothom, per conduir una vida lliure, no? La vida de l'Òscar, de la Roser i jo, que ens activem de forma clara. Estem oferint a la gent, o ens estem oferint a nosaltres mateixos, no? Molt sovint els que participem en política institucional o no institucional també ens avorrim molt. Ens estem oferint, ens estem entusiasmant amb la possibilitat no només de resistir, que s'ha de fer. I molt sovint els espais de la resistència és on es planten les llavors dels projectes afirmatius. Però ens estem limitant a resistir o estem afirmant la possibilitat de conquerir també alguna cosa? Els salvatges aquests de Vox parlen de reconquistar no sé què, suposo que l'Espanya grande i libre i una. Però nosaltres també tenim coses per reconquerir, no aquestes salvatjades, sinó vides pròpies, vides que el capitalisme, de les quals el capitalisme ens ha anat desposseint. Som capaços d'articular un discurs per la conquesta, per l'entusiasme, per l'ocupació amb C i amb K, i amb C i amb K. L'ocupació d'espais que haurien de ser nostres per fer-hi germinar projectes de vida realment propis, perquè recuperar la llibertat republicana, i ara sí que ja acabo de veritat, equival a recuperar la democràcia econòmica, no, un i mig, equival a recuperar la democràcia econòmica, i això vol dir igualtat també. O sigui, n'he de fer 5, no en puc fer 2. Vale, d'acord. Recuperar la llibertat republicana equival a recuperar la democràcia econòmica com a objectiu polític. Això amb els sindicats a vegades ho parlem, especialment amb companys i companyes que ens preocupa aquesta qüestió, no? I fer-ho en un context precisament de ruptura del pacte social de postguerra, on la pèrdua de les petites seguretats, petites i grans, però petites seguretats vinculades al pacte en qüestió, ens porta tot sovint a indignar-nos i a reclamar no les molles, sinó el pa sencer. Jo crec, i això és una de les coses que volia portar en el debat, que avui ja no és possible que la gent s'activi, s'organitzi i s'entusiasmi per menys que això. Podem resistir, podem salvar unes eleccions, però no guanyarem. Jo crec que avui s'està gestant ja, i ara em poso a fer de sociòleg de dels moviments socials, però això ho som tots i totes, es comença a gestejar i comença a treure el cap tot un clam per una democràcia econòmica que cal entendre com a veritable sobirania econòmica, com a dret a decidir, com a dret a decidir a tots els àmbits on vivim i treballem. Jo crec que si oferim menys, la gent no ens vota, o ens vota per altres raons, que són molt legítimes. Jo crec que no ens activem si no és ja directament pel dret a decidir sobre què fem, què hòsties fem amb les nostres vides individual i col·lectivament. Però això, poder decidir què fem la Roser, els Òscars i els habits del món amb les nostres vides individual i col·lectivament, això exigeix el poder de negociació que confereixen els recursos incondicionalment distribuïts per la història que ja he explicat, no? Doncs bé, recuperar la democràcia econòmica, reconquerir les nostres vides, exigeix un combat duríssim contra les desigualtats. I en aquest sentit, per això vaig acceptar la invitació i de molt bon grat. Però també volia afegir que aquesta lluita aferrissada a favor de la igualtat és un objectiu subordinat i no ha de ser només una estratègia de defensa front al, doncs això, el chorreo desposeedor del capitalisme neoliberal. És un objectiu subordinat perquè l'objectiu últim és la igual llibertat, és la reciprocitat en la llibertat republicana, la reciprocitat en la llibertat efectiva. És a dir, podem realment emprendre vides realment nostres i ho podem fer tots i totes, no només uns quants? Aspirem a viure no només en la resistència,
aspirem a viure no només la resistència, que hi ha molta gent que li agrada i ens agrada resistir, té la seva gràcia, té la seva èpica, però també cansa, eh? I quan cansa molt et prens la pastilla equivocada de Matrix, que era la blava, no? O la taronja, i vota Ciutadans, o la verda, i bueno, ara els d'Iniciativa tenen un problema perquè Vox els ha fotut el cul, bueno, o se'l disputen, no? Et prens la pastilla equivocada i la resistència costa. Aspirem a viure no només la resistència i en la resistència, sinó que també podem aspirar, sinó que aspirem també, em pregunto, a viure també tota l'eròtica i tot el desig d'una vida que fem nostra i que anem desplegant o que aspirem a anar desplegant lliurement al llarg de les nostres vides, sí o no? Bé, aquestes eren algunes de les qüestions que volia posar sobre la taula. No sé si han interessat o m'he sortit massa de la qüestió de la igualtat i ho he barrejat amb la llibertat i l'he trepitjat el següent ponent, però almenys això és el que jo treballo i que volia compartir amb vosaltres. Gràcies i discutim.